La importància de l'exercici físic en l'àmbit laboral rau en què les empreses tenen una alta accidentalitat amb el que serien els trastorns musculoesquelètics. I nosaltres som professionals on els nostres coneixements ens poden ajudar a aquestes empreses a controlar i a disminuir i reduir aquesta accidentalitat. El que busca l'empresa en si és un millor rendiment, que siguin més efectius els seus treballadors i a sobre que un benefici econòmic. Com ho podem vendre nosaltres com a professionals o educadors físics? Doncs amb els programes que nosaltres podem desenvolupar incidim en aquests factors, tant en la millora del rendiment, tant en la millora de la qualitat del producte, com en més productivitat. La problemàtica és que, com que no és a curt termini, és a llarg termini, hem de fer una campanya molt important que seria, per dir-ho així a grans trets, de màrqueting. Ens hem de saber vendre i hem de buscar els indicadors oportuns per que l'empresa els vegi necessaris. En definitiva, és buscar quin cost pot tenir un programa d'exercici físic a l'empresa i què li suposarà, quin retorn econòmic li suposarà això, aquest programa, a l'empresa. Som totalment desconeguts, o pràcticament desconeguts, en l'àmbit empresarial. Sempre que pensen en un programa d'aquest tipus, l'últim professional que pensa és en nosaltres, amb l'educador físic. I nosaltres tenim la capacitat i tenim el coneixement per poder desenvolupar programes molt importants i molt interessants en aquest sentit. Hi ha diferents vies que et diu l'OMS que s'ha de tindre en compte per poder ser una empresa saludable, que hi ha un dels plànols que defineix que és recursos individuals de salut. I hi ha una part en la qual que parla d'activitat física. Aquí, en aquest punt d'activitat física, d'evitar el sedentarisme, de millorar el que seria la salut o la condició física del treballador, aquí és nosaltres on podem donar o aportar el nostre coneixement en aquest àmbit.